Aquests agents del cos de bombers de Barcelona comproven que aquesta caseta de venda de petards compleix les normes de seguretat reglamentàries. És només una de les mesures de prevenció que duen a terme aquests dies tant bombers com Guàrdia Urbana, per tal de garantir que la celebració de la Revetlla de Sant Joan es desenvolupi sense riscos. Els bombers també s'encarreguen d'establir les condicions mínimes per encendre fogueres, així com d'autoritzar-les. Per la seva banda, la Guàrdia Urbana realitza inspeccions als locals d'oci nocturn per assegurar que compleixen les mesures de seguretat en quant a sortides d'emergència i instal·lacions. També es fa un control sobre les convocatòries de festes sense autorització. Primera dada, comprovar que compleixin les condicions. Si no estan autoritzades, no les compliran. Però em refereixo que no hi hagi perills en quant a la seguretat de les persones, en quant a un excés de concentració de persones. Aquesta és una de les, diguem-ne, coses que més ens preocupa, no? Que en aquests locals pugui haver-hi un excés d'aforament que pugui posar en perill el fet que hi hagi la gent allà. La tasca, però, no acaba aquí, ja que durant la nit de la Revetlla tots dos cossos de seguretat activen un dispositiu especial. Bombers posaran en marxa 104 efectius per donar resposta a les incidències que puguin sorgir. També es reforça la xifra d'operadors del 080 i el Centre de Gestió d'Emergències incrementa el seu servei habitual. El cos d'extinció d'incendis, a més, posarà una atenció especial a la zona de Collserola, on l'any passat es van cremar 11 hectàrees. Tenim per una dotació de 12 tancs per intervenció i equips auxiliars, com podrien ser escales i de salvament. I amb una intervenció com la que hem tingut últimament hem de tenir cobertura suficient. Hem reforçat també el tema preventiu, recorreguts de Collserola, i hem perllongat la intervenció que fem de reguarda. Habitualment la tenim fins a les 8 del vespre i aquesta nit l'allargarem per controlar més el tema de la muntanya. La policia municipal intensificarà el seu desplegament a tota la ciutat, especialment a les platges, controlarà la venda ambulant de begudes i establirà controls preventius d'alcoholèmia. En quant als consells de seguretat, bombers i Guàrdia Urbana recorden, entre altres coses, que no s'han de llançar petards contra les persones o els animals, que a casa cal tancar finestres i balcons i no deixar-hi roba estesa i que cal situar les fogueres a més de 15 metres de les façanes i dels cotxes estacionats.